Què sabem? Això es tracta clarament d'un atemptat terrorista. ¿En qué mano está el pequeño saltamontes? I que connectem amb un segon incident que ha tingut lloc en les últimes hores a Catalunya, com és l'explosió d'una casa a la localitat d'Alcanar. Sembla que una acumulació de gasos és el que ens diuen bombers, és el que ha provocat aquesta explosió, diguem-ne. No ha estat algun objecte que hi hagi, sinó una acumulació de gasos. Quan vostès van anar a Alcanar, ja van trobar indicis allà d'un possible grup terrorista? No. Es vinculaven en el tràfic de drogues, alguns d'ells. No. A més, amb una molt bona feina policial que està duent a terme en aquestes hores els Mossos d'Esquadra. Aquestes persones detingudes, però, tenien antecedents relacionats amb el terrorisme? No tenen. No són persones que tinguessin coneixement, ni ens consten que altres cossos policials tampoc tinguessin. Les nacionalitats, un és nascut a Melilla i l'altre és marroquí. Però el que sí que tenim ja notícia és que un vehicle que intenta superar un control policial i acaba embestint, en concret, a una sergenta del cos de Mossos, que l'acaba malferint amb un fèmur trencat, alguna gent al costat de la sergenta ha repel·lit aquesta agressió i això ha acabat amb la mort d'aquesta persona. I, evidentment, no té, hores d'ara, cap tipus de vinculació amb aquestes persones que investiguem en relació a l'atemptat terrorista. No preveiem que hi pugui haver un atac de forma imminent. Sempre informació contrastada.